Dediquem moltes hores a comunicar-nos perquè és una aptitud necessària per l'ésser humà. Però ho sabem fer bé? Ens passem molts anys de la nostra vida aprenent a llegir, a escriure, a parlar. I qui ens ensenya a escoltar? Saber escoltar és una de les característiques bàsiques de la bona comunicació. Els ingredients de la comunicació són un emissor i un receptor, el missatge a transmetre, l'actitud a l'hora de transmetre el missatge, el canal de transmissió, l'entorn adequat que faciliti l'emissió i captació del missatge i controlar que el missatge arriba i es comprèn. Fem una ullada als principals ingredients. L'emissor és qui parla. Quan parlem amb algú hem d'ordenar bé les idees i esforçar-nos per expressar-les amb claredat, fent servir un llenguatge adequat a qui ens escolta, sense expressions massa tècniques o complicades. Nosaltres ja podem anar parlant, però si no tenim la seguretat que la persona que ens escolta ha comprès què li volem dir, ens quedem amb la sensació, sempre desagradable, que no ens ha escoltat. Això vol dir que la comunicació no ha funcionat. El receptor és qui escolta. Quan escoltem algú tenim la gran oportunitat d'aconseguir que l'altra persona se senti millor després de parlar amb nosaltres. Per entendre bé què ens volen dir, hem de ser empàtics, és a dir, procurar posar-nos al lloc de l'altre i comprendre els seus sentiments. Per aconseguir-ho cal prendre consciència del que fem, oblidar les nostres preocupacions i qüestions personals per poder-nos centrar en el lloc i en el moment on som. Preparar-nos per escoltar i no per contestar. Mantenir-nos oberts de ment, respectant les idees i sentiments de qui ens parla, sense prejudicis. Evitem jutjar l'altre. Deixem de banda actituds radicals. Tinguem en compte que el món és ple de tota una gamma de colors preciosos. No tot és blanc o negre. Escoltar amb empatia requereix paciència, fugir de presses i rellotges, deixar parlar i no interrompre el discurs de l'altre. No li hem de dir què ha de fer o què no ha de fer, perquè nosaltres no som qui per fer-ho. Cal evitar caure en protagonismes, no parlar de nosaltres ni de les nostres experiències. L'important és l'altre. El missatge també és el com. Tan important és el que diem com la manera de dir-ho i d'escoltar. El llenguatge corporal també forma part del missatge. Mirar als ulls, assentir amb el cap i mantenir una postura amatent, propera però respectant els espais. També cal tenir molta cura amb la veu, regular-ne la intensitat, l'entonació, el ritme i respectar els silencis ens ajuden a donar encara més suport i millor a la persona que ens parla. Aquests són els grans aliats de l'escolta empàtica. El retorn o feedback. Escoltar bé algú no vol dir pas estar-nos sense dir res, sense intervenir. Necessitem donar senyals que estem interessats i atents. És bo que fem algun comentari breu, alguna pregunta que ajudi l'altre a explicar-se millor o retornar amb les nostres pròpies paraules el que ens està dient l'altra persona. Així aconseguirem que se senti escoltada i acompanyada en la seva preocupació o sofriment. L'entorn. També cal tenir cura del lloc on som. Ha de ser un entorn tranquil, que ens permeti la confidencialitat necessària per a aquestes ocasions especials. Així evitarem interrupcions externes i ens facilitarà la bona comprensió del missatge. Si tenim en compte aquests ingredients, segur que millorarem la nostra comunicació i també
les relacions interpersonals i socials de la nostra vida diària. Al telèfon de l'esperança sempre hi trobaràs algú que t'escoltarà amb el cor.